Parlem de salut, i parlem de salut perquè avui parlem de les addiccions amb una entitat que està molt a prop nostra, perquè la tenim aquí a tocar a Montgat, que és Projecte Home, i en concret parlem amb la Rocío Barrero, ho dic bé, que és terapeuta de Projecte Home, i amb ella parlem una mica de què són les addiccions, quins factors intervenen en les addiccions, segurament trencar també alguns mites falsos que tenim al voltant de les addiccions, que sovint només, quan ens ve aquesta paraula, ho atribuïm potser només a drogues tipus cocaïna, heroïna, però segurament una persona que té un problema amb l'alcohol potser té un problema d'addicció més gran que d'altres substàncies. De tot això en parlarem amb la Rocío, que ja ens acompanya. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Gràcies per convidar-me i finalment donar veu al fenomen de les addiccions, que fa falta doncs, revisar com està el tema. Perquè en general diuen que van en augment, no? És a dir, hi ha cada cop més lleis que intenten acabar amb aquest tipus d'addiccions, potser amb l'alcohol no és el cas, perquè l'alcohol continua sent una droga legal, però sí que amb el tabac hi ha moltes lleis que ho prohibeixen, amb el joc sembla que també s'hi estan posant, sobretot pel que fa a la publicitat, però en canvi sembla que en general les addiccions no baixen gaire. Crec que més que parlar de si baixen, sempre han estat present. L'únic que a vegades no interessa doncs, revisar quina és la problemàtica dels diferents tipus d'addiccions. Per tant, crec que és una realitat que les addiccions sempre han estat en el nostre dia a dia. L'únic que és cert que no és potser un fenomen d'interès. Quins factors intervenen perquè una persona sigui addicta? Hi ha diversos factors que poden fer doncs, que la persona finalment pugui patir una addicció, però sí que és cert que quan revisem aquests temes sempre parlem de factors de risc, que com el seu nom indica, doncs, són aquelles situacions que poden facilitar que la persona pugui patir una addicció, i els factors de protecció, que al contrari seria que quan més factors de protecció tingui la persona, més capacitat tindrà per no patir una addicció. Què vol dir factors de protecció? Quan ens referim a factors de protecció són aquelles característiques personals que corresponen al món interior de la persona, que seria doncs, fer un treball d'autoestima, a revisar quina és la detecció i la gestió de les seves emocions, saber com es comunica, de quina forma doncs, expressa les coses que li passen durant el dia a dia, a les habilitats socials que la persona pot tenir per fer front a situacions que poden venir. Totes aquestes situacions que corresponen a les característiques personals és on s'ha de fer la feina de treballar en el sentit de donar moltes eines a la persona per... Bueno. És a dir, una persona que té baixa autoestima o que té problemes a l'hora de gestionar segons quines emocions o que està en una situació personal doncs, més complicada perquè ha perdut la feina, perquè s'ha separat, pel que sigui, diguem que hi ha un camp de cultiu més favorable perquè pugui caure en una addicció. Hem de tenir present que tothom és susceptible de patir una addicció, i és cert que si hi ha factors de risc que no estan treballats, aquests factors poden influir en que la persona tingui més possibilitats de patir l'addicció. No és una correlació directa de a X situació has de patir l'addicció, però el cas de que puguin tenir diferents correlacions de factors, parlaves abans també dels factors ambientals, a vegades també estan en el moment, estan en un moment, una crisi vital, una malaltia crònica d'un membre de la família, qualsevol situació sobrevinguda que pot tenir una problemàtica que la persona, si no té una part personal treballada, pot tenir complicacions a l'hora de resoldre. Aquella frase que es diu habitualment de el que és addicte tota la vida, és així? Uf, clar, el que és addicte tota la vida. El que és addicte i el que no és addicte ha de fer una feina a nivell personal i a nivell individual per entendre quines són les dificultats que la persona té, perquè nosaltres finalment el que treballem és que l'addicció està, però l'addicció no apareix com a vegades col·loquialment es diu com a vicio, no. Quan una addicció s'instaura amb la rutina d'una persona i això es consolida com un hàbit, és que la persona té dificultats per gestionar coses que li han passat a la seva vida i la porta, ha tingut com la porta oberta a l'addicció i ha entrat amb aquesta roda. Per tant, roda. La cosa no és tant si som o no som addictes, sinó fins a quin punt una addicció ens pot condicionar la nostra vida. Correcte.
No? És a dir, una persona potser pot ser que des d'un punt de vista de perfil psicològic sigui propensa a l'addicció, però el problema és quan aquesta persona repeteix aquest hàbit cada dia en detriment de la seva salut mental i física. Per això sempre diem que s'ha de fer prevenció. Si es comença a fer prevenció amb infància, amb adolescència, si fem aquesta feina de prevenció, no dedicarem tant esforç al tractament, confiant en que la prevenció és com la sortida a evitar certs comportaments de risc. I com es fa aquesta prevenció? O com es podria fer? Si dius tu que s'ha de fer, diguem, quan més joves o com més petits millor, com s'hauria de fer? Aquesta prevenció ja s'està fent des de les escoles, s'està fent aquesta prevenció en el sentit de donar com, bueno, eines als més joves per detectar factors de risc i potenciar els factors de protecció. Com es poden potenciar? És que sembla que és com una regla de 2+2 i no és tant, però sí que és cert que s'ha de donar eines a les persones perquè puguin detectar quan comencen a establir doncs, patrons addictius o quan comencen a establir com certs riscos. I això com es detecta? Es detecta quan veus que allò que t'has tornat addicte, diem que ho has de fer sí o sí, no? Com detectaríem una addicció? Principalment comença a haver doncs, una certa dependència psicològica, en el sentit doncs, que la persona comença a tenir la necessitat de consumir la droga o bé la conducta addictiva com per calmar o com anestesiar aquella necessitat a nivell psicològic o evadir-se. Què sé jo, necessito fer aquesta cigarreta perquè si no, no estic tranquil. Aquí començaria doncs, aquesta dependència psicològica. També comença la dependència física en el sentit quan l'organisme demana doncs, que per funcionar amb normalitat en el seu dia a dia doncs, necessita d'aquella substància o conducta addictiva, tenint en compte que no només és l'addicció a una substància, sinó que també tenim les addiccions les comportamentals, que no corresponen a una substància. I després la tolerància, en el sentit que la persona acaba generant doncs, com més tolerància a la conducta addictiva o a la substància i necessita més dosis per tenir els efectes que tenia abans. Clar, però algú dirà, per exemple, home, doncs, tal com ho està explicant la Rocío, jo necessito un cafè cada dia per funcionar, per exemple. Això vol dir que sóc addicte al cafè? No. Sí, és clar, aquí és també diferenciar quan es fa un ús i quan es fa un abús. Si una persona fa un ús amb el cafè, que és de forma responsable, clar, el problema és quan una persona doncs, necessita 8, 10, 15 cafès al dia. Clar, aquí diem que diferenciar una mica entre l'ús i l'abús. Deies això del comportament, no? Que no només és addicció a substàncies, que és el que tots tenim al cap, sinó també deies, sembla que deies addiccions com ho deies? Sense substància, comportamentals. Comportamentals, no sé dir-ho. Per exemple? Són aquelles doncs, que corresponen a quan la persona comença a desenvolupar una addicció però, o una dependència a una conducta, no tant a una substància, com pot ser la conducta sexual, doncs una conducta amb el tema del joc, xarxes socials, són com... A la feina, no? Existeix addicció també, a la feina, també. També. És aquesta potser és de les que menys es parla, perquè està com ben vist, entre cometes, que algú dediqui part de la seva vida a passar moltes hores a la feina, però potser per aquesta persona li suposa una addicció perquè necessita aquestes hores per estar bé, no? Clar, i fixa't que amb aquesta situació tornem abans amb el que dèiem dels factors de risc o factors de protecció. Quan una persona només necessita posar el focus a la seva feina, què està passant en les demés àrees, que no s'estan revisant i l'autoestima potser està que només està en el reforç de la feina, que vagi bé. És aquí on dèiem de trobar l'equilibri finalment en el món de la persona. Clar, perquè la persona addicta, com diu la Rocío, segurament només troba plaer en allò. En aquell moment? Sí, vull dir que la resta de coses segurament perden importància per ell o per ella, no? Clar, és aquí quan parlàvem abans de com detectar la persona acaba condicionant la seva vida i la seva rutina i finalment el seu foco és el que facilita que pugui seguir amb el seu patró d'addicció. Per tant, les seves necessitats canvien durant la seva rutina. D'aquí també doncs, que la família pugui començar a detectar o l'entorn que algunes coses estan passant.
ja que la persona que comença a estar amb aquesta roda comença a tenir canvis de comportament... A desaparèixer potser unes hores al dia, no? Clar, perquè finalment el seu interès en aquell moment és que pugui ser la seva roda. Rocío, a Projecte Home tracteu algunes addiccions en concret. Per tant, és molt difícil respondre la pregunta que et faré des d'un punt de vista global, però hi ha alguna addicció en concret que tot preocupi, que estigui pujant de forma preocupant? Actualment ens preocupa qualsevol tipus d'addicció i en aquest sentit la nostra lluita és, doncs, a aquelles que estan com molt minimitzades, com és l'ús de l'alcohol, que està molt present, que hi ha com un cert, doncs, ritual, que l'alcohol està com molt banalitzat en aquest sentit i està present en celebracions i està, doncs, en el nostre dia a dia, i a vegades costa més que la persona pugui detectar que pateix un consum problemàtic d'alcohol, perquè està molt present. Molt present i, vols dir, molt acceptat, fins i tot, no? També, també. Rocío Barrero, terapeuta de Projecte Home, moltes gràcies. A vosaltres, per convidar-nos. Per parlar de les addiccions, tot i que segurament podrem dedicar programes sencers a parlar cadascuna de les addiccions, perquè hem parlat en termes generals, però cada addicció, òbviament, té les seves particularitats. Per tant, és molt difícil, però vaja, avui almenys hem posat les bases per poder parlar en un futur de totes aquestes addiccions. Moltes gràcies. Per res. I nosaltres ara...